en la vida m'hagués d'imaginar un any tan difícil per jo, el paper és tan fàcil. I com ho he de dir, quan vaig a la televisió, m'ha donat a la vida de viure, i m'ha donat a la vida de vida, sobretot, per això m'ho heu portat. Podria donar les gràcies, podria dir-ho a pujar, podria dir, dona fets el segon, però podria donar les gràcies perquè ho dic sincerament. Quan tu estàs tan just i estàs tan anonimit, sempre hi ha gent sensible, i jo he trobat un punt sensible en moltes coses. Tu vol dir que ho dic també, i podreu dir que ha estat la millor temporada de l'Hispali del club, i això jo m'enorgullós com a entrenador, m'enorgullós com a patret, i m'enorgullós per haver encapçalat el projecte i un grup com a vosaltres. Moltes gràcies.